La pizza la da. And music, your music, it teases out.
Pero me levante. Deixeu os maletes de arrel escenario. Os puxarán nas habitacións. Ha sigut un viatge massa llarg. Haver triguat tot l'Antàrtic per haver arribat ací i que el nostre anfitrió no hagi vingut a recibir, doncs. Almenys ha deixat una nota per indicar-me que vaig a bona. Va, és un encert que les habitacions de luxe estiguin apegades al teatre. Gustav, el ton pare va reunir-se amb el senyor Hammerstein per al pijama, que avui s'aixerra bastant al llit. Pare, vols jugar amb mi? Per favor, juga amb mi un ratet. Ja t'he dit que no. Feliz casat, mare. Ara he d'anar a veure el senyor Hammerstein. El pare no em vol. No vol jugar mai amb mi. Això no és cert, ni amb mi. Curious thing, it all has discovered. Oh, that love the long way, it goes above. So look with your heart, and not with your eyes. A heart understands, a heart never lies. Believe what it feels, trust what it shows. Look with your heart, a heart always knows. Love is not always beautiful. Esperen estar a l'Òpera de París.
Señores y señores, molt bona nit. Es para mí un placer poder estar en aquest maravilloso entorno, per tal de poder a bon port l'acte de presentació, proclamació i exaltació de la nostra fallera major i la seva cort d'honor, inaugurant el teatre de Coney Island. Després de tant de temps d'espera, ens trobem de nou en el punt de trobada més important del cicle faller, en un acte que, a pesar del pas del temps, d'aixòs anys que no es perdonen, exercici rere exercici, torna a ser únic, especial i singular, per a la comissió en general i per a les falleres en particular. En tots ells han passat i s'han calfat el cap moltes persones anònimes, per tal de que tot estigui en el seu lloc i a punt, que l'escenari lluïsca com a mai, que les llums estiguin preparades, que la música ens envolta en la seva màgia i que en la foscor de la nit els que érem neòfits en aquestes tasques ens convertirem en estrelles brillants. A tots ells, presents i ausents, volem avui dedicar aquesta meravellosa vetlada, a l'igual que a vostè, respectable públic, ja que sense la seva estimada presència res seria igual. En nom de la Falla París Pedrera, i en el meu nom propi, vull i dec agrair la seva assistència. Siguen de nou benvinguts. Quina criatura plena de vides.
plena de tu, Christine. Ayúdame a superar a esta amargura. Tal vez ese chiquet desaparezca entre los hombres de Coney Island. ¿Se puede saber qué estás diciendo? Después de todo lo que van a pasar. ¿Quién eres tú? Soy el teu ángel de la música. Y estoy morirme en la oscuridad. Dona mané. Dona una vida. Canta para mí. O prenderé tú todo lo que has estimado alguna vegada. No puedes hacer eso. Claro que puc. Soy capaz de cualquier cosa. Asata. Canta una sola canción para mí en ese acte. Una canción composta para mí. ¿Y después serán libres para hablarnos? Sí. Podré ser libres. Emocions contingudes per a tots, per al públic, per suposat per a la fallera major, per a mi. També per a mi és nit d'emocions, però no puc negar que també ho és de melangia, de records. I com no, per a elles també, per a les falleres, que en la nit que va obrir tantes sensacions, ens portaran estranyes tentacions, sense que ho puguen arribar a entendre. Ens desarmen i no ens poden defendre. La nit eterna és el seu moment. Deixem de buscar la llum del dia, gelada i vulgar. Elles faran que no recordem més la insignificant claritat. La nit, la seva bellesa ens la portarà. Senyors i senyores, la nostra cordona. Noelia Yácer Jiménez. Aida Gavilán Gómez. Claudia Bañuls Ortolà. María Bengut Martí. Rosabel Bous López. Thank you.
secrets de fantasma? Què és aquest joc? És el meu regne d'il·lusió. Com porta ta mare l'assaig? Crec que bé, però li falta el més important, la feina major. Sempre ha passat algo paregut. Si vols, jo t'ensenyaré com fer-ho. Tu pareix el dia, no? Clar, per què no? Just a song in my head. Go on.
Vicent Gómez y Rodríguez. Bona nit a tots. Em permetran que avui em dirigisca la Fallera Major en castellà. Més que res, perquè no n'hi hagi malentesos. Irene, supongo que esperabas a otra persona aquí, o tal vez no. Lo cierto es que casi a punta de pistola, quien tú sabes y yo también, me ha hecho subir aquí a hacerte la saltación. Sabes que no soy un experto en temas de hablar en público, pero intentaré de manera sencilla poder reflejarte al mundo como tener mis ojos. Eres un encanto, pero vaya carácter. Impetuosa, risueña, alegre y con un puntito de mala leche que te hace aún más atractiva. Es para mí un gran orgullo verte hoy como fallera mayor de nuestra falla, con ese porte y esa elegancia que te caracteriza. Al mirarte a los ojos, veo un océano de sensaciones que te viene a la cabeza al verte hoy sentada en ese maravilloso trono. Disfruta de esta noche, tu noche, porque será única e irrepetible. Y prepárate para disfrutar lo que queda de ejercicio. Es lo mejor y sé que tendrá un final feliz. Señores y señor, gracias por la su atención. Así tienen a Irene González y Ochara, la nuestra fallera mayor. A continuación, la nuestra fallera mayor nos dirigirá unas palabras. ¡Vamos, guapa! ¡Vamos! Fallera Major de Dénia, autoritats, president de la Junta Local Fallera, presidents i fallers majors d'altres comissions, fallers, falleres, senyors i senyores, molt bona nit a tots. En primer lloc, he de demanar disculpes per el meu valencià. Com molt de vosaltres sabeu, jo sóc de Madrid, però esta bellíssima ciutat em va enamorar des de xicoteta i em va obrir els seus braços fa poc més d'un any. I avui em trobo així, davant de tots vosaltres i parlant en valencià, només per donar-vos les gràcies. Gràcies al meu president per haver-me tret fallera major de la falla París-Pedrera. Estic vivint un any inolvidable que mai vaig imaginar. Gràcies als meus càrrecs infantils, Quirai i Aitor, que són l'alegria de la falla, sempre amb el somriure per davant. La meva xiqueta, eres una de les persones més meravelloses que he trobat, encara que a vegades eres una miqueta bitxet, però ho fas tot sempre amb molt afecte. Sempre amb un somriure en la cara, ese somriure que em fa estar orgullosa de tindre't com a fallera major infantil. Què dir del meu xiquet? Sempre pensant en el futbol. Eres un gran president infantil per a la teua germana, el millor que podia haver tingut, perquè ningú la coneix tant com tu i crec que els dos junts feu la combinació perfecta. El meu any, el 2015. La niña bonita. Quan se'ns ha donat de si esa frase, Què dir de vosaltres? Trobo que no hi ha paraules suficients per agrair-vos tot el que feu per mi. L'acollida que he rebut, les converses que hem tingut, les festes que ens hem pegat ballant i cantant. Jo crec que enguany haguera sigut impossible sense vosaltres. Gràcies per aguantar-me, per aconsellar-me i per estar ahí. Que viva la niña bonita! Tot això haguera sigut impossible si no haguera tingut al meu costat a esos amics que encara enguany no m'han vist tant, sempre estan ahí. Agafant-me el telèfon a altes hores de la matinada, m'han vist riure, m'han vist plorar, però sobretot m'han recolzat, i això mai ho vaig oblidar. Moltes gràcies per ser com sou,
perfectes. Gràcies a la meua cor, tant les que esteu ací dalt com les que esteu baix. Què puc dir de vosaltres? Primer de tot, demanar-vos perdó perquè sóc nova en este món. Però sempre heu estat ahí per ajudar-me a corregir-ho. Heu estat recolzant-me tot l'any i gràcies a vosaltres estic avui ací dalt. Lorena i Dani, a vosaltres vos tinc una estima especial. No sols perquè haveu sigut el meu president i fallera major, sinó perquè heu aconseguit veure en mi a una fallera major que puga representar aquesta falla. Gràcies, Lorena, per haver-me ajudat tant. Sense tu no hauria ni posar-me l'agulla. I Dani, crec que eres una bellíssima persona i que has sigut un gran president 2014. I company, en especial per tant. Gràcies. Ahora quiero dedicar unas palabras en castellano a una amiga muy especial que ha sido capaz de recorrerse 500 kilómetros solo para venir a verme en este día. Gracias por ser como eres, mi amiga, mi confidente, mi apoyo, mi hermana, mi consejera. Creo que no tendría palabras suficientes para describirte. Espero tenerte a mi lado muchísimos años más y poder seguir contando contigo para todo, al igual que tú conmigo. Gracias. Que no me olvidaré de tu. Mai podría olvidarme de la persona más importante de la meua vida. Has sabido aguantarme en un año muy duro y encara continúes así al meu costat. Sé que no es un año fácil, pero tú siempre has sabut traure todo lo bo de mí. Sense tú, hoy no estaría así. Espero hacerte tan feliz como tú me haces a mí y espero que siga durando muchísimos años más. Et vull molt. Gràcies a tots per haver-me acompanyat en aquesta nit tan especial. Visca Dénia, visca les falles i sobretot visca la falla per Pedret.
begins. Who knows what makes it stop? One day it's simply there. Infiltrates your soul. It takes you by surprise. Then seizes its full control. Try to deny it and try to protest, but love won't let you go. Once you've been.
l'han portat. Vaig a matar-lo quan hi passi ara. Pare, no és una edat, ja ho saps. Mira com està la mare tranquil·la. Hi ha un perfecte llit perquè pugues dormir. Trau el nom, per favor! Tens raó. Tal volta no siga ell qui té que desaparèixer. ¡No! El pare, ¿on està? Gustav. Pare. No, Cristín. Sé que ho vas prometre, però... ara eres l'únic que et queda. T'ho he de dir. Gustav. Cristín, per favor. Ton pare. El teu verdader pare. No! Look with your heart, look with your heart, a heart understands, a heart ever Thank you.
acaba.